Avui es porto un altre vídeo, avui l'últim vídeo de l'any 2020 i que és de l'esquí amb mosques de Girona. Una figura molt ben feta per Festiari i feta teta fa molt poc. Comencem! El 18 de desembre d'aquest any, Festiari presenta l'esquí amb mosques de Girona. El nan, un dels nans més protagonistes de la Fira Sant Narcís i de totes les festes de Girona. Aquest nen tampoc se l'esperava ningú, però nosaltres teníem pensat que sortiria el vell de Girona, perquè bueno, una mica per tot ja ens ho imaginàvem, però per tot el món ens imaginàvem que sortiria l'esquí amb mosques de Girona. Va ser un boom total. La gent no... va nedar, però no com altres, com el Ferran de Sant Jaume, Manaló, o com, no sé, Montblanc, o com la Baixa Solsona de Vallada. Però va sobtar bastant perquè no ens imaginàvem per res del món i per això va ser un boom total perquè no esperaven, però tampoc és que vagi a agradar molt, però bueno, és un nan bé i que aquest any doncs estan entrant bastant nans molt molt bonics. És un nan xulo, però jo no me'l compraré ràpid, ja que tampoc és un dels nans preferits que ha fet Festiari. M'agraden més altres de Reus, doncs com el Valencià o la Valenciana, m'agraden una mica més, però bueno, és una bona feina. Festiari ha fet bona feina i jo crec que pot arribar a fer alguna figura més espectacular que aquesta. També és que l'esquí de mosca és molt divertit perquè la mosca l'ha clavat, Festiari ha clavat la mosca clavadament. Defectes que li trobo la cara una mica rara, no la trobo gaire clavada del tot, però ara us deixo aquí la comparació. Aquí podeu veure doncs, el real i el document, que no s'assemblen gaire, però aquí podeu veure més. I ara sí, ens despedim d'aquest vídeo, l'últim novetats de cultura popular de goma, i ens veiem al pròxim vídeo de Vídeos Gegants.